M'agradaria trobar una serp. M'agradaria trobar un oromàstix. Hem vist insectes, tortugues, ocells... Ells són alguns de les més de 1.000 persones que han participat en el primer BioBlitz metropolità, una activitat de ciència ciutadana que consisteix en fer recompte d'espècies en una àrea determinada, especialment en zones verdes urbanes. Una jornada organitzada per l'àrea metropolitana de Barcelona en col·laboració amb els ajuntaments metropolitans. Aquest és el primer cop que som 35 jugateques ambientals de tota l'àrea metropolitana de Barcelona que organitzem una activitat similar, per fer com un cens tant de flora com de fauna de tots els parcs i platges metropolitans. Cada jugateca ambiental ha proposat una activitat diferent. Al parc de Casablanca, per exemple, s'ha fet un testing, és a dir, un cens de les diferents espècies de fauna i flora que es troben en aquest espai. Una jornada lúdica i didàctica on els nens que hi han participat han destacat la gran quantitat d'animals que han vist. Hem vist ànecs, palomes, ocells, ànecs prismàtics, hem caçat papallones. Com un mosquit gran amb potes llargues. I a les petites. Pues l'activitat consisteix en anar per al parc i anar buscant animals i agafar-los, mirar-los, classificar-los i alliberar-los. El BioBlitz s'ha dut a terme a la xarxa de platges i parcs metropolitans, on s'han fet 1.000 observacions i s'han identificat 400 espècies protegides de fauna i flora. Qualsevol parc metropolità, en el moment que surtis, per exemple, a buscar ocells, és molt fàcil que puguis trobar entre 20 i 30 espècies d'ocells a qualsevol parc, pràcticament només és qüestió de fixar-se. De papallones, doncs depèn molt també de la quantitat de flors que hi hagi, però en el dia d'avui jo espero trobar de papallones diurnes, 6 o 7 espècies, però després si ens posem a buscar escarbats, xinxes... Aquesta activitat acosta als ciutadans al treball de camp dels científics de manera fàcil, didàctica i pedagògica a través de l'experimentació. Diguéssim que els participants es fan com de biòlegs, de científics, i són ells els que van fent les observacions, però després totes aquestes observacions també poden ajudar els científics experts, no?, per conèixer la biodiversitat urbana que tenim en aquesta zona. Els animals amb microscopis i els insectes amb un pal que té una lupa. Amb el BioBlitz els ciutadans es converteixen en el centre del procés d'aprenentatge perquè puguin reconèixer i donar valor a la biodiversitat urbana. En un moment en el qual les pantalles predominen moltes vegades sobre el que és entrar en contacte amb les coses, és bàsic que la gent s'acosti, toqui, miri, olori, busqui, val? No tot s'ha de trobar únicament una pantalla d'internet. Ara les dades obtingudes durant aquesta jornada s'han volcat a les plataformes Ornito i Ocells del Jardí de l'Institut Català d'Ornitologia i també han quedat recollides al web de l'AMB.